guanyen les enfermetats, vida a les mans, mil i un treballs, sempre amb els teus com motor al teu cap. L'última l'he va gastar per poder dedicar a qui estima agraïment i coratge. És curiós quan ja havies deixat un món millor per nosaltres. Més enllà de fotos es manté viu, com una llavor seca el seu camí. Testimoni d'estima que trobe ben fort a relatar. Hola a tots i totes, soc el Marc Martínez, militant del Jovent Republicà a la secció local de Lleida, i avui, 14 d'abril, coincidint amb la data de la proclamació de la Segona República Espanyola i la República Catalana, presentem una formació sobre republicanisme, amb la intenció d'introduir a la nostra militància en aquest model d'organització de l'Estat. La formació serà impartida per Lluís Pérez Lozano, que és professor i investigador de teoria política a la Universitat Pompeu Fabra, director acadèmic de la Fundació Josep Irla, a més de ser un especialista en el tema. Així mateix, convidar-vos després al debat que tindrà lloc a debat.jovenlleida.cat quan s'acabi la formació i que servirà per esvair alguns dubtes que ens hagin pogut quedar de la formació. Res més, espero que us agradi i que aprengueu moltes coses. Començo? Bé, gràcies a Jovent Republicà per convidar-me a fer aquesta xerrada un dia com avui, 14 d'abril, perquè s'ajunten dues coses que a mi em fan força il·lusió. Una, que jo havia sigut militant d'allò que en temps es deia la GERC, i d'altra banda que em dedico a la filosofia política i per tant parlar d'aquestes coses sempre és un plaer. El que faré ara serà una exposició d'un tema que és bastant teòric, bastant dens. Intentaré fer-ho de la forma més simple possible, d'acord? Després, a mesura que hi hagi, quan tinguem temps de fer diàleg i preguntes i tal, ja podré aclarir dubtes i si hi ha alguna cosa que no enteneu, no patiu, perquè, com dic, és un tema bastant dens i bastant complicat. Aviam, a mi m'han demanat que faci una introducció, diguem-ne, a la tradició republicana, com a tradició de pensament polític. Llavors, abans de començar a dir el que el republicanisme és, començaré per dir el que no és, diguem-ne, o com no ens interessa entendre el republicanisme pel que fa al que tractem avui, que és la tradició republicana com a tradició de pensament polític. Primer de tot, hi ha la forma normal i corrent d'entendre el republicanisme, el que si surts al carrer i li preguntes a una persona normal què és el republicanisme, el que et contestaria seria que una república és un estat que no té rei, d'acord? Un estat que el cap d'estat no té el nom de rei, no té una corona, no forma part d'una dinastia hereditària, etcètera, no? Des d'aquest punt de vista, tant república seria, Finlàndia, com, no sé, Corea del Nord, no? Aquest és un primer sentit de la paraula republicà que ara explicaré per què no ens hauria d'interessar gaire. Després hi ha una altra forma d'entendre una miqueta més detallada, d'entendre el que és el republicanisme, que és el republicanisme com, diguem-ne, la tradició política de la República Francesa. Això és una cosa que ens sona per proximitat geogràfica i política amb el país veí, amb França. Per tant, tendim quan aprofundim una miqueta més enllà del que significa republicanisme, més enllà de no tenir rei, doncs a vegades diem els valors republicans i invoquem coses que associem amb França, com la laïcitat, per exemple, no? Això és la forma o una de les formes que la tradició republicana ha pres en el cas concret de França, d'acord? Però ni molt menys és l'única forma, diguem-ne, el que a França entenen per republicanisme, o entenen majoritàriament per republicanisme, ni molt menys és l'única forma d'entendre el que és la tradició republicana, que és una tradició que, com ara veurem, és molt més antiga del que va ser la Revolució Francesa. És una tradició que té milers d'anys. I, finalment, una última forma d'entendre el republicanisme és com una espècie de calaix de sastre per a aquelles coses que no sabem molt bé on posar, que no van exactament al calaix de l'esquerra i no van exactament al calaix dels temes nacionals, i per tant diem, bueno, això va al calaix del republicanisme, no?
jo he sentit a vegades... Això és una cosa que passa molt en el món de les esquerres, d'acord? No només d'Esquerra Republicana de Catalunya, sinó que també jo he sentit aquesta forma de referir-se al republicanisme en el cas d'altres partits i formacions d'esquerra i de centreesquerra d'arreu del món, no? Que és una mica utilitzar el republicanisme com una espècie d'això, de calaix de sastre per col·locar allò que no se sap molt bé on col·locar, no? Jo he sentit, en aquest sentit, jo he sentit o sigui, alguna vegada algun polític dient alguna cosa així com hem d'invocar els valors republicans i referir-se als valors republicans com coses com l'èxit o la coherència o l'austeritat, no? I dius, bueno, amb èxit, amb coherència i amb austeritat pots gestionar igual una comuna hippie que un camp de concentració nazi. O sigui, no són valors en el sentit estricte de la paraula, no són valors, almenys no són valors polítics, no són valors que et permetin dibuixar una determinada forma de societat que és el que ens interessa aquí. Per tant, això és una forma de referir-nos al republicanisme que hauríem d'anar molt en compte i no fer servir perquè al final acaba per no significar res. Per tant, què podem entendre o què ens interessa de la tradició republicana més enllà del fet en si de no tenir rei que apuntàvem abans? Quan ens referim a la tradició republicana hem de tenir en compte una cosa i és que quan fem servir termes com ara liberalisme o socialisme o republicanisme, no ens estem referint a objectes, o sigui, com si diguéssim, a calaixos estancs, que puguem saber molt bé què va dins i què va a fora, d'acord? Perquè són termes polisèmics, és a dir, són termes que tenen diversos significats depenent de l'època, depenent de la localització geogràfica, i són termes que ningú, o sigui, no són termes dissenyats, per dir-ho d'alguna forma, no són fruit d'un disseny, sinó que no hi ha ningú que un dia s'aixequi i digui jo vaig a pensar una teoria política que li diré el liberalisme o el republicanisme o el socialisme. Això són termes amb els quals els historiadors de les idees i, de fet, les societats en general tendeixen a dir, bueno, mira, aquests autors i aquests moviments i aquestes diferents corrents intel·lectuals els agruparem en una categoria que li posarem aquest nom perquè tenen alguna cosa en comú, encara que no sapiguem molt bé el què, d'acord? I això fa que siguin, com deia abans, termes inevitablement polisèmics. És a dir, si pensem, per exemple, en el terme liberal, un liberal als Estats Units és el que aquí diríem un socialdemòcrata. És una persona que, sense ser exactament anticapitalista, però tendeix a estar a favor de més despesa pública, de més estat del benestar, de més inversió en educació, en sanitat, etc. Mentre que un liberal a Catalunya, en general, quan parlem que algú és molt liberal en el plànol econòmic, el que ens estem referint és que és una persona que més aviat no li agrada que l'estat del benestar s'expandeixi, prefereix més sector privat, prefereix menys sector públic, etc. Passa el mateix amb la paraula socialista, és a dir, si poséssim a Bernie Sanders, que s'autoconsidera socialista democràtic, segons s'autodefineix, a parlar sobre què significa la paraula socialisme amb Kim Jong-un, amb el líder de Corea del Nord, doncs segurament arribarien a definicions molt diferents del que significa la paraula i fins i tot contradictòries del que significa la paraula socialisme. Per tant, el que jo faré ara serà donar una primera, no definició, sinó dir quin és aquest aire de família que identifica el republicanisme, és a dir, què tenen en comú les diferents formes d'entendre aquesta paraula republicà, i després aniré a una definició una miqueta més concreta, que és la definició, podríem dir, hegemònica, dins dels que ens dediquem a la filosofia política republicana avui en dia, que és una definició que va vinculada a una sèrie d'autors que us explicaré després, d'acord? Per tant, comencem per una cosa més genèrica i després anirem baixant a un nivell de concreció una mica més concret, valgui la redundància. Quin és aquest aire de família que identifica així intuïtivament a les diferents famílies d'allò que en general anomenem republicanisme? Doncs una sèrie de valors que estan vinculats entre ells d'alguna forma. Primer de tot, el valor de la llibertat, d'acord? Després veurem, quan mirem aquest sentit una mica més concret de la paraula republicanisme, veurem que la paraula llibertat en la tradició republicana té un significat molt diferent del valor llibertat que tendim a associar amb el liberalisme
o si voleu, amb el neoliberalisme, aquesta idea de la llibertat més com que l'Estat en deixi en pau, doncs el republicanisme, la paraula llibertat té altres significats que després veurem. Però, d'entrada, quedem-nos amb això, amb la idea que el concepte de llibertat és un dels valors nuclears de la tradició republicana. D'altra banda, el valor de la independència. I quan dic independència no em refereixo a la independència de Catalunya o a la independència d'una nació o d'una altra, sinó a la independència personal. És a dir, el fet que les persones que han de ser ciutadanes d'allò que anomenem república, que després veurem què significa aquesta paraula també, doncs les persones siguin independents entre elles, no tinguin lligams de dependència, perquè aquests lligams de dependència, i després veurem per què, són, diguem-ne, contradictoris amb el valor de la llibertat, tal com s'entén en el republicanisme. D'altra banda, el valor de l'autogovern, d'acord? I aquí, de nou, no ens estem referint a l'autogovern com l'autogovern de Catalunya o l'autogovern d'una unitat subestatal o d'un país o tal, sinó l'autogovern com el valor segons el qual les lleis i els governs que prenen decisions que t'afecten d'alguna forma han de reflectir la voluntat d'una ciutadania de la qual tu formes part. És a dir, si tu... Això Aristòtil deia, perquè veurem que és un dels autors de la tradició republicana, Aristòtil deia que una de les moltes definicions que donava d'en què consisteix la llibertat, deia que la llibertat en democràcia consisteix en no governar o, en tot cas, governar o ser governat per torn. És a dir, o no et governen, és a dir, o tu pots fer una mica la teva, o si algú et governa, en tot cas, aquest algú ets tu, o si no ets tu, en tot cas, ho podràs ser en algun moment. Això, avui en dia, en democràcies com les nostres, que no són democràcies directes, com era la democràcia atenenca, tindria altres formes, però en tot cas, quedem-nos amb la idea que la llibertat republicana està d'alguna forma vinculada a l'autogovern, a la participació en, ja sigui directa o mitjançant representants, en les decisions governamentals i legislatives que puguin afectar a la vida d'un mateix. I, finalment, l'últim valor que conforma aquest aire de família de la tradició republicana és la virtut cívica. Què vol dir la virtut cívica? La paraula virtut la podem traduir per excel·lència, d'acord? És a dir, quan tu parles d'un pianista virtuós, el que estàs dient és que és una persona que toca molt bé el piano, és a dir, un virtuós, una persona que exerceix virtut sobre alguna cosa, sobre algun objecte, és que excel·leix a l'hora de fer servir aquest objecte o de fer servir aquesta capacitat, d'acord? Per tant, virtut significa excel·lència. Què significa la virtut cívica? La virtut cívica és la virtut del ciutadà o de la ciutadana, és l'excel·lència en l'ofici de ser ciutadà, de ser membre d'una comunitat política que s'autogoverna. Per tant, què vol dir ser un ciutadà virtuós, un ciutadà excel·lent? Doncs ser un ciutadà que s'implica, que no només té el dret a implicar-se en política, en la vida pública, sinó que, a més, ho fa i que, a més, no ho fa per buscar un benefici personal, per aprofitar-se'n, sinó que ho fa mirant pel bé comú, per l'interès general, d'acord? Com lliguen aquests diferents valors de la tradició republicana? Què tenen a veure entre ells? Aquí és on anem a les definicions més concretes. Aquí, diguem-ne que quan tu has identificat l'aire de família d'una determinada tradició política, sigui del republicanisme, del socialisme, del liberalisme, del que sigui, després tu pots, a partir d'aquest aire familiar, fer una reconstrucció, de dir, aquests valors, que més o menys entenem que lliguen els diferents autors d'aquesta tradició, com els concretem? És a dir, exactament quins vincles tenen entre ells i com els definim. Bé, en el cas de la tradició republicana, que és una tradició que, és a dir, quan parlem de republicanisme, el que ens referim és una tradició política que, com deia abans, no neix, com a vegades pensem a la Revolució Francesa o a les revolucions democràtiques modernes, sinó que neix a l'antiguitat grecollatina, és a dir, neix a Atenes, neix a l'antiga Grècia, neix a Esparta també, neix a Roma, té una llarga vida, diguem-ne, d'una vida de segles durant aquesta antiguitat grecollatina. Després, amb la caiguda de la República Romana i amb l'arribada de l'Imperi Romà, és una tradició que no desapareix d'un dia per l'altre, però que es va, com si diguéssim, eclipsant, és a dir, va perdent actualitat. Reneix, valgui de la redundància, amb el Renaixement, és a dir, el Renaixement comporta, com sabeu, l'interès per les humanitats clàssiques, és a dir, l'interès per la filosofia grega, l'interès per la literatura romana, i aquí és on es comencen a redescobrir les obres polítiques i el pensament polític dels autors grecs i romans.
reneix, et dic, durant els segles XV, XVI, durant el Renaixement i el Barroc. Té una època d'esplendor, òbviament, durant les revolucions democràtiques modernes, durant la Revolució Americana, la Revolució Francesa, les revolucions de mitjans del segle XIX, i després, cap a finals del segle XIX i principis del segle XX, també, d'alguna forma, s'eclipsa. És a dir, per raons en les que no entrarem, perquè no tindrem temps, és una tradició que va perdent actualitat. I és una tradició que comença a recuperar actualitat durant els anys 70, en principi en un nucli molt determinat de l'acadèmia, és a dir, és una tradició que perd actualitat política, però que en l'acadèmia, en els anys 70, hi ha un grup d'investigadors que comencen a interessar-se per la tradició republicana, que són historiadors, en principi, de la Revolució Nord-americana i de la Revolució Francesa, que diuen, ostres, ens han explicat que la Revolució Americana i la Revolució Francesa són revolucions liberals, són revolucions que tenen a veure amb la protecció de l'individu enfront de l'Estat i amb llibertats estrictament de caràcter negatiu i amb el dret de propietat i tot això. I quan tu mires els discursos polítics i els pensadors polítics d'aquestes dues revolucions, et trobes una sèrie de preocupacions que són difícils de casar amb el discurs del liberalisme clàssic, no? És a dir, preocupacions com ara la virtut cívica, no? És a dir, com ho fem per assegurar-nos que la ciutadania no serà una ciutadania egoista, que s'aïllarà de la política, que passarà de la vida pública, sinó que serà una ciutadania activa, que intervindrà en política, que defensarà l'Estat, diguem-ne, la comunitat política en contra de la corrupció, etc. Llavors comencen a recuperar aquesta tradició republicana, una certa tradició de pensament que diuen aquesta tradició, li direm la tradició republicana perquè és el terme que més sovint utilitzen els seus autors per autodefinir-se, diguem-ne. Per tant, a partir d'aquesta definició històrica, d'aquest mapa històric i d'aquest aire de família que us he comentat, dels valors que més o menys identifiquen els diferents autors de la tradició republicana, autors com Aristòtil, com Ciceró, com Mary Wollstonecraft, com Thomas Paine, com James Madison, com una certa part de l'obra de Maquiavel, fins i tot. Tots aquests autors, amb totes les seves diferències, que són molt grans, tendeixen a estar preocupats per una certa idea de llibertat, que no és la idea de llibertat del liberalisme, perquè el liberalisme, com sabeu, és una tradició de segle XVIII, segle XIX cap endavant, per tant, parlar de liberals a Roma i a la Grècia antigues és un anacronisme. Són autors que els hi preocupa la llibertat, que els hi preocupa la independència personal, els preocupa l'autogovern i els preocupa la virtut cívica. Com concretem aquests valors, la definició que donem d'aquests valors i els nexes entre ells? Doncs aquí, com deia, quan hem començat la sessió, hi ha una visió avui en dia hegemònica, podríem dir, entre les persones que ens dediquem a l'estudi del republicanisme, que és una visió vinculada a autors com un filòsof irlandès molt important que es diu Philip Pettit. Després, si algú està interessat o interessada, ja faré recomanacions més específiques de bibliografia, però l'autor segurament més important dels que es dediquen a l'estudi del republicanisme és aquest senyor, aquest filòsof irlandès que es diu Philip Pettit. I Philip Pettit, que té un llibre que es diu literalment Republicanisme, tal qual, doncs diu què és el que identifica la tradició republicana, quin lligam tenen aquests valors de la llibertat, la independència personal, la virtut cívica i l'autogovern entre ells. Doncs Pettit diu, allò central de la tradició republicana és la forma d'entendre la llibertat. I ell ho contraposa a la forma d'entendre la llibertat pròpia, si no del liberalisme, com a mínim d'una bona part del liberalisme, que és la idea que la llibertat consisteix en que l'Estat no interfereixi en els teus assumptes. És a dir, la idea de la llibertat una mica com que l'Estat em deixi en pau. No sé si recordeu, suposo que no, perquè la majoria sou ja molt jovenets i jo ja em vaig fent gran, però els que tingueu més edat recordareu una vegada que l'Aznar, l'expresident del govern espanyol, quan ja no era president, va anar a una fira del vi, de productors de vi, i en aquella època hi havia una campanya de la Direcció General de Trànsit que deia no podemos conducir por ti, que era una forma de recomanar a la gent que fossin prudents, deien, no corris més al compte, posa't el cinturó de seguretat, no beguis, òbviament, quan condueixes, perquè no podem conduir per tu, i com que no podem conduir per tu, doncs vigila, perquè si no et faràs mal i faràs mal a l'altra gent. Doncs l'Aznar, amb un parell de copes de vi de més,
va dir, ¿quién te ha dicho a ti que yo quiero que conduzcas por mí? ¿No? Entonces, déjame beber a mí las copas de vino que yo quiera y yo ya conduciré como me parezca, ¿no? Una barbaritat com un temple, però és una forma d'entendre la llibertat, no? És a dir, la llibertat com a que l'Estat em deixi en pau, no? Que tu tinguis aquesta concepció de la llibertat no significa que hagis de ser tan bèstia i hagis de pensar que l'Estat no t'ha de dir res, no? És a dir, pot ser que tu justifiquis les restriccions a la llibertat d'aquesta forma d'entendre la llibertat per altres motius, no? És a dir, pot ser que tu diguis, mira, jo crec que la llibertat consisteix en que l'Estat em deixi en pau, però jo estic disposat a que l'Estat restringeixi la meva llibertat, per exemple, perquè no mati gent conduint per la carretera. O pot ser que jo cregui que els impostos són inherentment una violació de la llibertat perquè el que fa l'Estat és agafar-me uns diners que són meus, però estic disposat a que l'Estat em posi impostos per pagar jo què sé, la sanitat pública, no? És a dir, que tu tinguis una certa concepció de la llibertat no significa necessàriament que creguis que la llibertat és l'únic valor, sí? Però el punt clau, ens diu Pettit, és que sigui com sigui, la tradició liberal o el gruix de la tradició liberal tendeix a identificar la llibertat com això, com que l'Estat em deixi en pau. Per tant, si tu fas una operació, per exemple, de redistribució de la riquesa, ho podràs justificar apel·lant a altra mena de valors, a la igualtat, per exemple, o a la igualtat d'oportunitats, a la justícia, però no a la llibertat. És una restricció de la llibertat. Això, diu Pettit, és el liberalisme o el gruix del liberalisme. Llavors, Pettit diu, la tradició republicana no va d'això. La tradició republicana va de la llibertat, però entesa d'una altra forma. La tradició republicana ve a dir que la meva llibertat no consisteix en que l'Estat em deixi en pau, sinó en que jo no sigui vulnerable a qualsevol forma de poder arbitrari. Què significa un poder arbitrari? Un poder arbitrari és una forma de poder que pot ser d'origen públic o privat, és a dir, pot ser el poder d'un governant o pot ser el poder d'un gran propietari o pot ser el poder d'una gran església o d'un gran mitjà de comunicació, és a dir, hi ha diferents formes de poder, no només el poder de l'Estat, però allò característic del poder arbitrari no és la forma que té el poder, no és la seva font, sinó el fet que és un poder incontrolat. És a dir, és un poder que és capaç de prendre decisions sobre la meva vida sense necessitat de tenir en compte els meus interessos i opinions. Fixeu-vos la fórmula perquè és important. Sense necessitat de tenir en compte els meus interessos i opinions. És a dir, algú que tingui poder arbitrari sobre mi pot ser que prengui en compte els meus interessos i opinions. Pot ser que ho faci perquè li caic bé, perquè li interessa per un altre motiu, perquè és una bona persona, pel motiu que sigui. Però la qüestió és que si volgués deixar de tenir en compte els meus interessos i opinions a l'hora de prendre decisions que m'afecten, podria fer-ho. És a dir, no s'enfrontaria a cap càstig per part meva, jo no m'hi podria tornar, per dir-ho d'alguna forma. Imagineu, això s'entén bé amb un exemple. Imagineu-vos que jo sóc un treballador assalariat, que no tinc propietats que em generin rendes, per tant, no puc viure d'un lloguer que em doni un pis ni res d'això. Jo visc únicament del meu salari i jo treballo per un empresari, en una fàbrica, per exemple, en un context en el qual no hi ha llibertats polítiques, estem en una dictadura, no hi ha sindicats, no hi ha drets laborals, no hi ha estat del benestar, no hi ha sanitat pública, no hi ha subsidi d'atur, no hi ha seguretat social, etc. I aquest empresari em diu, mira, tu demà vindràs a treballar el doble d'hores per la meitat de sou. Clar, jo aquí, en realitat, sí, en teoria jo puc dir que voluntàriament no torno. Aquest és el truc del neoliberalisme, de dir, no, clar, tu si acceptes anar a treballar en unes determinades condicions és perquè voluntàriament tu ho has volgut, per tant, és la teva llibertat. I el republicanisme aquí el digui és, no, aquesta elecció no és una elecció lliure, perquè en realitat el poder que exerceix l'altra persona sobre mi, l'empresari en aquest cas, és un poder que és incontestat. Si jo li dic a l'empresari, mira, demà no vindré a treballar perquè no m'agraden les teves condicions, l'empresari té un exèrcit de gent que està igual que jo, en què els quals podrà contractar per aquestes condicions o per condicions pitjors encara. En canvi, jo no m'hi podré tornar. O sigui, jo no puc imposar-li un cost sobre aquesta decisió de fer-me fora a l'empresari si vol fer-me fora. No hi ha tants empresaris i tants propietaris de mitjans de producció com treballadors disponibles ja. Per tant, aquí hi ha una desigualtat molt gran de poder. Podria passar que l'empresari no fos així. Podria passar que l'empresari fos un bon empresari, que em tractés amb dignitat, que m'apugés el sou quan m'ho mereixo, el que fos, però en aquest context que he comentat abans,
absència de llibertats polítiques, absència de drets laborals, absència de sindicats, etc. En aquest context, si l'empresari es comporta amb mi de forma digna i de forma justa, serà perquè li dona la gana, pel motiu que sigui, però no perquè necessiti fer-ho, no té necessitat de fer-ho. Imagineu-vos, en canvi, que visquéssim en una... O sigui, jo igualment soc un treballador que no tinc propietats que em generin rendes, per tant, l'única forma que tinc de guanyar-me la vida és treballar pel compte d'una altra persona, però estic en un context en el qual hi ha llibertats polítiques, per tant, tinc dret a la llibertat d'expressió, a queixar-me, a votar partits polítics diferents, a manifestar-me, etc. Existeixen sindicats forts, i jo soc membre d'un sindicat, hi ha un estat del benestar fort, hi ha sanitat pública, hi ha educació pública, hi ha subsidi d'atur, seguretat social, per tant, no em quedaré tirat si m'enfronto a l'empresari i l'empresari em fa fora de la feina. Per tant, si l'empresari en aquest context em diu, escolta, mira, que demà et toca venir a treballar el doble d'hores per la meitat de sou, jo puc agafar i dir-li, doncs mira, serà que no, perquè si ho fem així, anirem tots els treballadors de la vaga i et sortirà més car. Per tant, aquí, l'empresari i jo podem negociar les meves condicions laborals, que no són només meves, que són de meves i de la resta de la plantilla, en condicions de certa igualtat de poder. Ens podem mirar a la cara. Això Pettit li diu el test de la mirada. Les persones són lliures quan es poden mirar mútuament als ulls. Si jo quan et miro als ulls, quan estem discutint sobre algun tema que m'afecta, jo em veig obligat a baixar la mirada, perquè en el fons sé que serà el que tu diguis i anirà a missa i jo no hi puc tornar de cap manera, aleshores no soc lliure, aleshores estic dominat. L'antònim de lliure, en el republicanisme, és dominació, és que estàs dominat. I estàs dominat en la mesura, és una qüestió de grau, això és important retenir-ho, en la mesura en què ets vulnerable a que hi hagi algun poder d'aquest tipus que prengui decisions que puguin afectar a la teva vida sense necessitat de tenir en compte els teus interessos i opinions. Per tant, què hem de fer, diuen els republicans, què hem de fer per assegurar-nos que la llibertat serà resguardada en la societat? El republicanisme el que diu és que aquesta és la raó de l'existència dels governs. És a dir, les persones, per tal de protegir-se de les desigualtats de poder que es donen en l'esfera privada, instauren poders públics. Poders públics significa literalment poders del poble, és a dir, del conjunt de la comunitat. Poders que no són ben bé de ningú i que són una mica de tothom. Això és el que significa literalment la paraula res pública, la cosa del poble, la cosa de tothom, allò que és de tothom, els poders, les institucions públiques. El que passa és que això ens submergeix en un altre problema, que és que si tu li dones poder a algú perquè et protegeixi del poder d'altres persones, qui et garanteix que aquesta persona a la qual li has donat poder, perquè confies en ella, pel motiu que sigui, perquè et protegeixi, no utilitzarà aquest poder que li has donat per, al seu torn, dominar-te, no? Per tant, els republicans, una bona part de la tradició republicana, no només va d'explicar per què els governs són necessaris per tal de protegir-nos de les desigualtats de poder que es donen a l'esfera privada, sinó també per advertir-nos que la pròpia concentració de poder, i això és un punt que el republicanisme té en part en comú amb el liberalisme, que és dir, compta amb l'Estat. És a dir, el republicanisme no considera que la intervenció de l'Estat a la vida social sigui necessàriament contrària a la llibertat. En això el republicanisme es diferencia del liberalisme. Però el republicanisme sí que comparteix una cosa en comú amb el liberalisme, que és dir, compte, perquè l'Estat és necessari per protegir-nos d'aquestes desigualtats de poder que es donen en l'esfera privada i, per tant, dels poders arbitraris que generen en l'esfera privada, però el propi Estat en si mateix és una instància de poder. Per tant, també l'hem de controlar, hem de vigilar que l'Estat no concentri en les seves mans massa poder, perquè aleshores esdevindrà ell mateix un agent de dominació, en comptes de ser un agent de llibertat. Com ho fem per assegurar-nos que l'Estat serà un agent de llibertat i no un agent de dominació? Doncs dispersant el poder de l'Estat. És a dir, hem d'assegurar-nos que els diferents poders de l'Estat estiguin dispersos, d'aquí la idea de la separació de poders entre poder judicial, poder legislatiu i poder executiu. Hem de sotmetre l'acció de l'Estat a l'imperi de la llei, és a dir, allò que l'Estat faci o deixi de fer o pugui fer o no pugui fer o estigui obligat a fer o estigui obligat a no fer, tot això ha d'estar, diguem-ne, governat per lleis que siguin, òbviament, el reflexe de la voluntat de la ciutadania, però que finalment governin sobre l'actuació de l'Estat.
hem de donar-li drets polítics a la ciutadania, és a dir, la ciutadania ha de poder participar de la governació de l'Estat. L'Estat no pot ser un dèspota benèvol, perquè un dèspota benèvol, per molt benèvol que sigui, no deixa de ser un dominador, és a dir, exerceix dominació sobre les nostres vides i, per tant, la nostra llibertat està en perill, sinó que l'Estat ha de ser un reflex de la voluntat de la ciutadania perquè és l'única forma d'assegurar-nos que serà un guardià de la llibertat de la ciutadania i no un agent de la seva dominació. I, finalment, hi ha una advertència darrere hi ha un rum-rum, diguem-ne, darrere de tota la tradició republicana, que és la idea de que tot això, tot aquest edifici institucional tan meravellós de l'Estat, que assegura que no hi haurà dominació en l'esfera privada i que després ell mateix la seva arquitectura institucional està molt sofisticada i amb tots els poders dividits entre ells i enfrontant-se entre ells per assegurar-nos que cap d'ells domini sobre la resta de la ciutadania. Tot això tan meravellós és paper mullat si la ciutadania no s'implica. És a dir, si la ciutadania és una ciutadania aïllada en si mateixa, si la ciutadania no s'implica en política, si no s'implica en la vida pública, si no vigila, per tant, l'exercici del poder, el que acabarà passant serà que les elits que de forma inevitable tendeixen a controlar l'Estat o tendeixen a ser més poderoses dins de l'Estat, al final acabaran fent-se propietàries de l'Estat, per dir-ho d'alguna forma. Acabaran no només controlant-lo, no només exercint-hi un paper de lideratge, sinó que acabaran dominant l'Estat i, per tant, dominant a la resta de la ciutadania. Per això és necessària la virtut cívica. La virtut cívica no és simplement una cosa que ens agradi molt que la gent participi molt en política perquè, oh, que bonic que la gent participi, sinó que és una qüestió de llibertat. És a dir, és l'única forma de garantir-nos que les institucions de l'Estat serviran per allò que se suposa que han de servir, que és per resguardar la llibertat. No sé si més o menys ha quedat fins aquí clar a què va la tradició republicana, però si ho hagués de resumir, diria la tradició republicana. Mentre que hi ha tradicions de pensament polític que diuen compta amb l'Estat, el liberalisme, i hi ha tradicions de pensament polític que diuen compta amb la propietat privada i compta amb les concentracions de poder privat, bona part dels socialismes dirien d'això. La tradició republicana el que diu és compta amb el poder, estigui on estigui. El poder és una cosa molt perillosa, és una cosa de la que no podem lliurar-nos perquè l'ésser humà és un ésser social, no podem no viure en societat i en societat inevitablement prenem decisions que afecten la vida d'altres persones, per tant el poder és inevitable que existeixi, però no és el mateix un poder controlat, un poder en el qual tu pots prendre una decisió que m'afecti, però jo d'alguna forma m'hi puc tornar i, per tant, ens veiem obligats a negociar les nostres agendes contínuament i, per tant, som lliures, que un poder arbitrari en el qual tu manes i jo obeeixo perquè no tinc un altre que obeir. El republicanisme el que diu és que el poder és inevitable, per tant, el republicanisme no és un anarquisme, per dir-ho així, però el republicanisme diu compta amb el poder, estigui on estigui, el poder sempre, sigui públic o privat, ha d'estar dispers, ha d'estar controlat per una ciutadania vigilant i implicada en la vida pública. Per anar acabant, ens queden uns 5-10 minuts de xapa. Dues qüestions. La primera, hi ha una divisió històrica en el republicanisme entre formes més aristocràtiques d'entendre la tradició republicana i formes més democràtiques. Quan dic aristocràtiques vull dir, és a dir, hi ha una constatació que fan tots els autors de la tradició republicana, que és que si la llibertat ha d'estar lligada a la independència personal, és a dir, a la mesura en què jo soc dependent d'una altra persona, jo no soc lliure perquè aquella persona té poder arbitrari sobre mi. Abans he posat l'exemple de la persona que no té propietats i que, per tant, es veu obligada a treballar per un salari. Aquesta persona, si no hi ha contrapesos a aquesta situació, en forma d'estat del benestar, de llibertat sindical, etc., si no hi ha contrapesos, aquella persona és dependent de qui sí que és propietària de mitjans de producció, que és l'empresari, no? Altres exemples serien, doncs, penseu en la situació de les dones a nivell jurídic fins no fa tant, en què directament no podien ni signar contractes sense l'aprovació del marit, no? Una aprovació que era absolutament a discreció, arbitrària. El marit podia decidir que aquella dona no signava aquell contracte i ja està, i no hi havia res més a parlar. Les persones, en la mesura en què són dependents, estan sotmeses a un poder arbitrari d'aquella persona o grup de persones de les quals depenen i, per tant, no són lliures. Això és una constatació que fan tots els autors de la tradició republicana. La qüestió és què fem al respecte. Hi ha una part de la tradició republicana que tendeix a dir que el que hem de fer és restringir la ciutadania republicana a aquelles persones que siguin independents.
Per tant, queden fora, històricament, si anem, per exemple, a la República Romana, doncs això voldria dir no poden ser ciutadans de ple dret ni les dones, ni els esclaus, ni els estrangers, i entre la pròpia ciutadania hem de fer una distinció entre ciutadans de ple dret i ciutadans de segona, per dir-ho d'alguna forma. Ciutadans de ple dret serien aquells homes que són propietaris i que, per tant, són independents econòmicament. Ciutadans de segona són aquells ciutadans que no són propietaris o són petits propietaris i no deixen de ser dependents dels grans propietaris. Per tant, aquests han de tenir alguns drets, és a dir, no pot ser que estiguin completament a mercè dels ciutadans de primera, però, per exemple, no han de participar, no han de tenir dret a participar en política perquè són perillosos, perquè aquí és la mentalitat aristocràtica, no? De dir, hòstia, les masses són perilloses perquè no saben governar, perquè com que no són independents, no són lliures, no poden pensar amb sentit comú i amb seny, sempre al final acabaran sent esclaus d'algú que els hi pagarà la jornada. Per tant, quan intervinguin en política no pensaran en termes del benestar general. Per tant, se'ls exclou, no? Una altra forma d'entendre la llibertat republicana és la pròpia de la tradició republicana democràtica, que és dir, no, precisament perquè hi ha persones dependents en l'esfera privada, el que hem de fer és donar-los drets polítics perquè amb aquests drets polítics el que faran serà acabar amb la seva situació de dependència, no? I això és una qüestió de grau, és a dir, per exemple, en el cas de... O sigui, hi ha republicans clarament aristocràtics, el cas d'Aristòtil, no? Que pràcticament per ell només haurien de governar els aristòcrates si fos possible i ja està. Hi ha republicans clarament democràtics, no? Seria el cas de, no sé, de Mary Wollstonecraft, una de les primeres feministes modernes, i pel mig hi hauríem, bueno, situacions intermitges, no? És a dir, Thomas Jefferson estava considerat un dels caps de l'ala més democràtica de la Revolució nord-americana i en bona mesura ho era un tio que era bastant partidari de redistribuir propietat agrària, de donar-li el dret a sufragi a la pràctica totalitat dels homes blancs, etc., però al final no deixava de ser un home del seu temps, per tant, ni contemplava ni se li passava pel cap que les dones poguessin intervenir en política i, a més, era propietari d'esclaus africans i, per tant, per ell, per descomptat que els africans no podien participar de les institucions de l'home blanc, no? Per tant, són qüestions de grau. Avui, que celebrem la proclamació de la República el 14 d'abril, això ho podem veure si teníem en compte la discussió sobre el sufragi femení a la Segona República Espanyola, que és una discussió curiosa perquè ens trobem que les esquerres estaven dividides. Hi havia una part de les esquerres de l'estat espanyol que eren partidàries de donar el sufragi a les dones per una qüestió de coherència democràtica. Hi havia una altra part de les esquerres que deien compte perquè les dones a l'estat espanyol estan dominades per l'Església Catòlica, perquè són dones que no han anat a escola, només han anat a catequesi, estan dominades mentalment, diguem-ne, culturalment, per una Església Catòlica en aquell moment molt reaccionària. I, per tant, si li donem el dret de vot a les dones, la república està acabada, no? Llavors, en contra d'això, hi havia una altra part de les esquerres que deien aquest argument que esteu fent servir per impedir el sufragi femení és el mateix argument que en èpoques passades els republicans aristocràtics utilitzaven per negar-li el dret de vot a la classe treballadora. Deien, clar, és que la classe treballadora està dominada pels grans capitalistes i, per tant, quan intervinguin en política no ho faran per voluntat pròpia, no ho faran pensant en el benestar general, sinó dominats pels seus amos i, per tant, la democràcia, la llibertat estarà acabada i tal i qual. Per tant, sempre hi ha aquesta tensió sobre a qui hem d'incloure i a qui hem d'excloure de la ciutadania. I si penseu que això és un debat superat, penseu en el que passa amb els immigrants. És a dir, hi hauria molta gent que segurament amb tot això que hem parlat durant aquesta estona, de la necessitat de controlar el poder i de controlar el poder privat i no sé què, i de la inclusió de les dones i tot això, tots estaríem molt d'acord, però que si li diguessis, no, però és que a més, les persones que estan residint aquí, independentment de que portin 2 anys o hagin nascut aquí, doncs ja se les han d'incloure en la ciutadania. Segurament molts diran, ja ho veurem, perquè clar, perquè aquesta gent no estan... Segurament moltes vegades hi hauria prejudicis de l'estil, no, perquè clar, perquè aquests estan dominats per les seves autoritats religioses i per tant seria un risc incloure'ls i bla, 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 no? Per tant, no són debats senzills i és un debat que travessa tota la història del republicanisme, no? El debat sobre qui s'ha d'incloure com a ciutadà de ple dret i qui no, no? I hi ha aquesta tensió entre formes més aristocràtiques, més excloents d'entendre la ciutadania republicana versus formes més democràtiques d'entendre la ciutadania republicana. Segona qüestió, ja queden 5 minutets, segona qüestió important de cara a per què ens serveix el republicanisme.
El republicanisme democràtic implica una preocupació constant per l'estructura de la propietat, per la desigualtat en la propietat, concretament. És a dir, d'alguna forma, la predicció del republicanisme, de tots els republicanismes, però concretament del democràtic, és, clar, si tu tens una societat en la qual hi ha una distribució molt desigual de la propietat, això és nociu per la llibertat. Una de les formes de solucionar això ja l'hem vista, és l'aristocràtica, és a dir, aleshores, tota la gent que no sigui propietària o que siguin petits propietaris o els excloem directament de la ciutadania o, en tot cas, els fem ciutadans de segona. La resposta democràtica hem dit no, aquesta gent tenen tant dret a ser ciutadans com els grans propietaris, com els grans rics, però, clar, no deixa d'haver-hi aquest problema. És a dir, són persones que, per molt que tinguin el títol de ciutadania, no deixen de ser dependents d'altres persones. Per tant, això és inímic, és contradictori amb la llibertat republicana. Per tant, què han defensat històricament els republicans democràtics? A l'antiga Grècia, com a la Revolució Americana, a la francesa, a la mexicana i a les revolucions del segle XIX, doncs la redistribució de la propietat. En alguns casos arribant, això és una bona part dels primers socialistes neixen d'aquí, a dir no, el que hem de fer és socialitzar la propietat, és fer que no hi hagi propietat privada i que la propietat sigui una cosa del conjunt de la comunitat o de cooperatives obreres o el que sigui. D'altres han dit, i de fet això és més habitual, han dit no, el que hem de fer és garantir determinats serveis públics bàsics, com ara la sanitat, com ara l'educació, i pel que fa a la resta, el que hem de procurar és una redistribució més equitativa de la propietat. L'argument darrere de les reformes agràries del segle XIX i de principis del segle XX, quan penseu la situació del camp a una bona part de l'estat espanyol durant la Segona República, en la qual hi ha una part important de la gent que no té terres, que ha de treballar per la gent que sí que té, que són els jornalers, els partits propietaris. Doncs la reforma agrària no només té la intenció de fer que aquestes persones tinguin una existència més digna, sinó que tinguin una existència més lliure, que puguin mirar a la cara els que abans eren els seus amos. Per tant, un no pot comprar el principi republicà democràtic d'igual llibertat sense preocupar-se de què passa en la distribució de la propietat. Per tant, ja per acabar, per què ens interessa tot aquest rotllo teòric de la tradició republicana? Què ens aporta en un moviment com és l'independentisme d'esquerres i, en general, les esquerres democràtiques avui en dia? Primer de tot, ens recorda que la llibertat i la igualtat no són valors contradictoris, sinó que són valors que es necessiten mútuament. I això és una trampa. O sigui, al contrari, al pensar que la llibertat i la igualtat són valors contradictoris, és una trampa en la que ha caigut una bona part de l'esquerra durant bona part del segle XX. Jo això ho he sentit en dirigents de partits d'esquerres a dir no, mira, és que els de la dreta són més aviat els de la llibertat i nosaltres som més aviat els de la igualtat. I és com, no, això és una tonteria, un piano. És a dir, Hitler era de dretes i és obvi que no tenia cap mena d'estima pel valor de la llibertat. Franco era de dretes i és obvi que no tenia cap valor, cap estima pel valor de la llibertat. Hi ha certes dretes, les dretes neoliberals, que sí que tenen una certa forma d'entendre la llibertat i que valoren una certa forma d'entendre aquest concepte, però també hi ha una certa forma d'entendre la llibertat des de posicions més progressistes, més igualitaristes, com les que són pròpies de les esquerres, posicions de les quals la llibertat depèn en bona mesura que hi hagi una raonable distribució igualitària, no exactament igualitària, però més equitativa dels recursos econòmics. En segon lloc, lligat amb això, el republicanisme ens interessa perquè rescata el valor de la llibertat per les esquerres. El republicanisme és interessant també per les esquerres perquè ens ensenya a desconfiar de les grans concentracions de poder, no només en l'esfera privada, sinó també en l'esfera pública. I penseu quantes vegades hi ha hagut famílies a les esquerres que han confiat en règims dictatorials, totalitaris, per construir el paradís a la terra, i sempre hem vist que això era un error. Per tant, hem de vigilar les grans concentracions de propietat, però també hem de vigilar les grans concentracions de poder polític, de poder governamental. I, finalment, una qüestió de justícia, sinó perquè la salvaguarda més important de la llibertat, per sobre de qualsevol llei, de qualsevol constitució, de qualsevol disseny institucional o fins i tot de qualsevol distribució de la propietat, és la virtut cívica, és la participació de la ciutadania en vistes a la defensa de l'interès general i del bé comú. I amb això ja ho tindríem i ara obert als vostres dubtes i a les vostres preguntes.